sense por. Continua. Endavant. Alto! Que he topat en sabre! Ja t'he avisat. M'ho has dit massa tard. T'he dit alto i no m'has fet cas. Què ha passat? Me pens que he trepitjat qualcú! Ostres! He esclafat una pobra floreta! Ai! No respira! Respira! Per favor, que no sigui res greu! Però si només és una flor. Una flor innocent que vivia tan tranquil·la fins que jo, un assassí d'éssers vius despietat, l'he trepitjada. Som un ésser miserable. Uau, què te passa? He tingut una visió. A partir d'avui vetllaré perquè cap flor, cap fulla, cap animal prengui mal. Seré en Super Uau, el defensor de la natura. Això què vol dir? Que no podrem posar-se compres a nevera fins més tard? Pep, mirau, és aquella serp que mos vol menjar. Mirau com puja. No. No crec que pugui pujar. Mirau-la. Mos ficam amb ella? No passeu pena, fulles indefenses! Arriba en Super Uau per rescatar-vos de sa boca d'aquest peresós supermalvat! Però se pot saber què fas, Uau? Te tenc controlat! Se t'ha acabat això de devorar fulles indefenses! Ja n'hi ha prou, pobres fulles! Ai, t'has pegat un cop en el cap o què te passa? Perquè no se poden dir més dois, Uau! Uau? No, ja no som en Uau! Ara som en Super Uau! El defensor de la natura! La meva missió és salvar els innocents perquè no els devorin, ni els atrepitgin, ni els arrabassin! No importa donar-hi més voltes. T'has pegat un cop en el cap i desfots. Estàs ben trastocat. Va, deixa't estar de beneitures i deixa'm dinar tranquil, que aquestes fulles m'agraden tant! Quiet aquí! Ja te tenc! Estaves avisat, però no m'has volgut fer cas! Deixa'm fer, homo! Sempre m'ha de tocar els nassos a mi! Ei, avui no et queixis! Mira què m'ha fet a mi perquè no me mengi aquells pollets d'esniu! Què passa, serpentina? Avui no te venen de gust aquestes aletes tan delicioses, I tampoc aquestes coixetes molt sudetes. Com li ronca sa panxa, la pobra serpentina. Pobreta serpentina, que avui no dina. Pobreta serpentina, que avui no dina. Pobreta serpentina. I a damunt he d'aguantar aquell trio fent brometa. Voleu callar? Ei. I jo què? M'heu vist a mi? Ja podeu riure, ja. Per què m'ho fas, això, Uau? No! Super Uau! Si tu ho dius. Però, escolta, faig una mica el ridícul corrent pel parc amunt i avall perquè els conills no se mengin serva. Però què dius? Si som els defensors de la natura! Vinga, va! Com m'agrada aquest món partit blau, ple de muntanyes i oceans. La vida esclata per tots els racons, milions de formes i colors. La natura és impressionant, és el tresor més gran del món i la terra és que nostra. I ara és hora de cuidar-la entre tots. La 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 la. Com m'agrada viure en aquest bosc, entre els arbres i ses flors. Veure els ocells com aixequen el vol i ballar-me en el riu quan fa calor. La natura és impressionant i nosaltres també en formem part, descobrint-ne tots els secrets, viure mil aventures més. La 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 la
La la la la la la la. Ho has vist, Cap? El bosc és un lloc molt més segur gràcies a les nostres missions. Sort en té la natura de nosaltres. En Superuau i na Supercap. Va, Supercap. Però no sents com es queixa tothom? Tothom està fart de nosaltres. Has de deixar de fer de superheroi o mos faran tornar al nostre planeta d'un cop de peu en el cul. Però si allò que faig és defensar aquest planeta. Si no fos per mi, en Cau se menjaria aquestes pobres fulles indefenses i no pot ser. Jo sí que estic indefens davant de bàmbols com tu. Tinc molta gana. He de menjar. A més, tu t'estàs menjant una poma i no passa res. És una poma de supermercat, no l'he arrabassada de cap arbre. I d'on te penses que surten ses pomes de supermercat, I dos creixen en els estants, això és així. M'ho va contar a Ca, o no, Ca? No, ses pomes dels supermercats també creixen en els arbres. Les cullen i les duen en el supermercat. Idò, les pomes del supermercat creixen en els arbres? Uau, mira, hi ha un conill que se vol menjar una planta. Corre! No! Les pomes del supermercat creixen en els arbres! Menja éssers vius! No som un superheroi, som un supermalvat! Tina, deixa'm entrar, vull desaparèixer! Per favor, algú li pot explicar el cicle de la natura? Què? Uau, un moment. Jo me menys ses fulles dels arbres. Però llavors, quan caca se soca, adopta planta perquè li surtin fulles noves. Això vol dir que menjant fulles cuits la natura molt més que tu, que no atures d'anar amunt i avall amb una capa ridícula. I de què vols dir? Que te deixi menjar les fulles que vulguis perquè és bo per la natura i que si na Tina menja pollets també forma part del cicle de la natura. No, això no. I doncs sí, els depredadors també formen part d'aquest cicle. És com una roda en què tots els que en formen part fan que girin. Uau! Idò, va, vinga, tothom a menjar fulles i pollets. L'ha mullat? Crec que sí. Nois, Qui tenia les cuixes amb més molla? Nyam, nyam, nyam. Però uau, encara vas de superuau. Evidentment! La natura no se salvarà tota sola, però tranquil, perquè ara protegeix que el bon funcionament del cicle de la natura. Una pregunta. Passaràs tot el capvespre aquí? Sí, com sempre. Genial, genial. Ei, som en Superuau. En Cau me confirma que no se mourà del seu arbre. Per tant, si vens, el te trobaràs aquí i el podràs devorar. Devorar? Però amb qui xerres? Amb so jaguar del bosc. El jaguar? Però per què? Perquè ell també forma part del cicle de la natura. Un jaguar se menja un peresós. Llavors, les seves merdes adoben les plantes. I aquestes plantes serveixen per alimentar un altre peresós. Una roda, Cau. Sí. I tant, ara mateix te passa ubicació. Però què fas? No li passis res en el jaguar, home! No! Però és el cicle de la natura. Però uau, els amics són més importants, home! No li diguis on som mai a un jaguar, mai, uau! Vaja, ui, i de mal rotllo, perquè ja li he enviat la ubicació. Uau! No!